Sonar arriba enguany al seu 20è aniversari i ho fa revalidant els fonaments que l'han caracteritzat des del seu naixement, l'aposta per la creativitat i la tecnologia, una vocació que es plasma en el primer Sonar Més D, concebut com un laboratori tecnològic i un punt de trobada entre 2.500 professionals d'empreses punteres. I que el seu objectiu principal és posar en valor la relació entre tecnologia, innovació, mobilitat i negoci. Els 20 anys del festival se celebren amb un gran canvi, el trasllat del Sonar de dia a la Fira Montjuïc. La nova ubicació augmenta l'espai disponible i millora la comoditat dels assistents. Com a novetat, l'organització ha establert un servei d'autobusos llançadora de porta a porta entre el recinte de Montjuïc i el de Gran Via, que acollirà els concerts de nit. L'objectiu és, alhora, que el moviment del festival generi activitat a tota la ciutat. I esperem doncs, que, igual que hem fet el Raval i que seguirem fent amb tota la ciutat, el Sonar sigui capaç, amb la col·laboració i les sinergies de tots aquests equipaments, de generar un circuit de ciutat més enllà dels nuclis més importants de Sonar a dia i de Sonar de nit. Pet Shop Boys o Kraftwerk són dos dels grans caps de cartell que ompliran els escenaris del Sonar d'enguany, un esdeveniment ja emblemàtic en el calendari cultural de Barcelona. La col·laboració entre l'administració i la societat, la col·laboració entre el sector privat, entre els promotors, entre els que tenen la iniciativa de tirar endavant el Sonar ara fa 20 anys, ha configurat, ha acabat conformant, diguem-ne, un producte, si em permeteu l'expressió, molt potent, amb una gran projecció internacional i alhora amb una capacitat d'exportació internacional. Avui em plau vindicar o indicar que heu aportat infinitament més a la societat barcelonina i catalana que no pas allò que el diner públic us ha aportat a vosaltres, sumats tots aquests anys de col·laboració. Amb 136 actuacions, Sonar 2013 és el primer en què els artistes catalans i espanyols són majoria, però també amb un paper destacat de l'electrònica dels Estats Units i el nou minimalisme.